he rebut notificació. Hola, molt bones tardes a tots, com esteu? A que vostra, mirant a través de la pàgina del Consell de Mallorca, aquest streaming, això és la televisió del futur, ja ho veus? I aquí estem, en aquest concurs, tercer concurs de receptes dolces en sobrassada de Mallorca, que és que només l'horeta que fa, això és que m'afonc. Ha vengut una gentada, hi ha un parell de categories, hi ha nins, hi ha juvenils, hi ha professionals, hi ha estudiants de cuina i hi ha amateurs, que s'han posat mans a l'obra i s'han posat a fer receptes dolces que tenen aquesta pinta. Observeu això perquè és preciós. Per aquí tenim a tots els concursants, que jo crec que els haurien de fer 4 preguntetes per veure que mos donin recepta, si troben que mos l'han de donar. El jurat encara no està per aquí, en la qual els concursants encara poden estar a prop d'aquestes receptes. Mira, per exemple, tenim aquesta nina per aquí que m'han dit que ha fet una cosa molt bona. Com estàs? Bé. Que noms tu? Dolça. Dolça noms, és vera? Sí. Mira, tens un nom molt adequat per aquest concurs, eh? A mi, explica'm què has fet. Jo he agafat massa de creps i en lloc de ficar-li sucre he ficat mel. Ah, molt bé. Després he fet els creps i he ficat marmelada de maduixa, sobrassada i un rajolí de mel. Després he tancat així com un rotllito i he posat les ratxes de la bandera de Mallorca. I li he posat mel per aquí, el que passa que se l'ha xuclada. La beguda, eh? I tu els has tastats en aquests creps? Sí, l'altre dia varen sopar d'aquests creps, sí. I te'ls has inventat tu, me diràs? Sí. Una nina que no endolça i fa aquestes dolçures precioses i fantàstiques. M'encanta, eh? Que tinguis molta sort en aquest concurs i que guanyis un premi molt gros, d'acord? Gràcies. A tu. Però seguirem perquè per aquí encara hi ha més coses, eh? Amem. Hola, com va? Mireu, aquí tenim una persona que mos ha fet això que tens a mà. Tu ets cuiner, no, Albera? Sí. O sigui, que estaries a la categoria dels professionals. Sí. Explica'm un poc què has fet. He volgut fer un sushi d'arròs amb llet amb un cruixent d'ensaïmada i la sobrassada de Mallorca amb una gelatina d'herbes dolces. És tot molt mallorquí i té una pinta estupenda, però va, això del sushi, se pot dir la recepta o no? Sí, no és molt complicat. Ah, no? Vinga, va, conta-mos un poquet. No, l'únic que hem de fer és fer l'arròs amb llet de tota la vida, de la predina. Farem rolitos de la sobrassada dolça alleugerada amb mel i l'únic que hem fet ha estat el cruixent d'ensaïmada. Espera, t'ho giraré perquè jo vull que se vegi aquesta gelatina d'herbes, ho veus, en això. I aquí de dins s'observa perfectament la sobrassada. La sobrassada amb això mateix, a de dins, perquè li dona un toc cruixent. Exacte. Ah, molt bé. I escolta'm una cosa, i com se te va acudir aquest plat a tu? Vaig participar en la primera edició d'aquest concurs. Sí? I tot d'una quan vaig acabar se me va ocórrer i vaig dir, bueno, l'any que ve ho faré, l'altre any no me vaig donar compte que s'havia de tornar a fer i aquest any no havia de passar. Bé, i doncs jo te desig molta sort i tant de bo puguis guanyar un bon premi. Moltes gràcies. A tu, rei. I seguim, perquè per aquí encara hi ha més plats, com podeu veure. No sé molt bé què és, això va cobert amb maletes, no sé què hi deu haver de dins i no me'n deixen agafar, però té una pinta també bastant bona. Aquí, això pareixen macarons, uns macarons que de dins tenen sobrassada. I he dit que no són els únics macarons que hi ha. Sabeu que això dels macarons té tirada. Com per exemple aquí podeu veure que qualcú, que tampoc sé qui ha estat, heu estat vosaltres? Els macarons, jo, vine i conta-mos-ho, què vol dir? Com estàs? Molt bé. Molt bé, vine. Posa't aquí davant els macarons, mira, te diré més, agafa-los en la mà, ara que ningú mos veu. Conta-mos com se te va acudir això de fer macarons en sobrassada. De repente, jo el macaró m'agrada molt, m'agrada provar gusts nous i vaig dir, bueno, pues macarons en sobrassada i una gelatina de mel, a veure què tal queda. Una gelatina de mel? I com se fa una gelatina de mel? Mel, un poquet d'aigua i fulles de gelatina i ja està.
Escolti, si jo me'n menjo una ara, me deixes. Sí. És vera. No li diguis a ningú. No li diré no, a no ho puc fer, no ho puc agafar perquè primer he de venir jurant, no me diguis això. T'he desitjat molta sort, que noms? Maite. Maite, moltíssima sort i tant de bo guanyis un bon premi. Gràcies. Seguirem. Veniu, acosteu-vos. Està bé això de veure on som mòbil o des de que vostra, Clar, també estaria molt bé que venguéssiu, però si no veniu, aquí tenim una encimada farcida de sobrassada, que l'heu fet a vosaltres. Amem, conta-mos un poc, canons. Jo no, Magdalena. Magdalena, jo he vist, a veure, les típiques encimades amb la sobrassada i tallades per damunt, però i això de posar-la de dins? Pues me va donar la idea que eren les recetes aquestes del concurs i dic, la posaré per de dins a veure si me va bé. I ho vaig provar i me va anar superbé i em va agradar, dic, ja ho vengui. Anava a dir, aquesta no és la primera que fas, perquè La segona. És la segona, només. La segona de farcida de sobrassada. I doncs està molt bé perquè jo m'he fixat, perquè a vegades és molt fàcil que la sobrassada caigui per avall, i no, ha quedat beníssim, ben enmitjat i té molt bona pinta. I l'he feta amb massa madre, així, per també la primera vegada, i veig que m'ha sortit bé. Jo no sé si estarà bona, però la pinta és excepcional. Sí. Que tinguis molta sort. Molta sort. I continuam. Aquí hi ha una companya teva que també com va, que nons? Molt bé, jo non Xonete. Xonete? Sí. Ai, mira, no l'havia sentit mai en aquest nom, però m'agrada. Xonete, conta-mos què has fet. Bé, jo he fet simplement un mantecados mallorquins. Mantecados mallorquins de tota Sí, la vida. Exactament. Totes, claro, estan, diguéssim, fet en saïm, però jo he posat la meitat de saïm i la meitat de sobrassada. I llavors se li posa sucre en polvo i seguidament la farina i ja està. Simplement un quart d'hora en el forn i s'acaba. Te l'has inventada tu en aquesta recepta? No, jo l'he inventat posar la sobrassada en la saïm. Diguéssim, posar part de saïm i part de sobrassada. I va ser gràcies a aquest concurs que vares dir ara faré aquest invent? Sí, gràcies a aquest concurs, si no l'haguéssim de fer. Si no, no se t'hagués acudit mai. No, mai. Mai m'hagués passat per cap posar sobrassada. I què tal, estan bons? No, jo m'agraden. Sí, tenen èxit. No, molt. Molt d'èxit. És que és una passada, aquest tercer concurs de les receptes dolces en sobrassada de Mallorca té això, té que mos ajuda a treure les idees de dir no se m'hagués acudit mai posar-hi sobrassada aquí i doni pos. Continuam, aquí tenim aquesta lota que també, a més, té una presentació excepcional amb aquesta casseta, com va? Gràcies. Molt bé. Mos contes un poc què has fet? Pues, mira, els macarons, que és un postre que tots sabran que és francès, però l'he volgut fer un poc el nostre, no? En posar-li els colorants de remolatge, és natural, i llavors han fet els macarons en males d'aquí, també. Ah, sí? Molt bé. Sí, i ous ecològics, i llavors el relleno du la sobrassada de porc negre, i llavors es du mel de la tramuntana, de garrover, i això se fa amb un poquet de sucre glaç perquè no se quedi així com molt farinós, i està res, estupendo. I he volgut fer com si fos una sobrassadeta, així. Ai, molt bé, no pots treure una ara? Sí, claro. Mireu això, que se li ha acudit fer una presentació com si fos una sobrassadeta en la cordona per penjar-la. Sí. Home, jo te diré una cosa, les sobrassades estan molt bones, però és que això té una pinta. Sí, no, la veritat és que ho hem fet perquè jo ho he fet perquè que a nostre m'encanta, a casa m'agrada molt i bueno, i també és xulo aquest ambient. Sí? És el primer any que concursa? És el primer any i sempre, mai he concursat a res. Ara! Mai. I doncs mira, que potser te tocarà el premi més gros, si és així, a vegades ho diuen, la sort del principiant. Hola, bona tarda. Ai, ara resulta que m'ho xerren. Mon anam, perquè ja xerren, estan fent la presentació ja de sabent, i anem a veure què diuen. L'activitat d'aquest esdeveniment està inclòs dins les activitats de la Diada de Mallorca, que com sabeu el que intentem és exaltar una mica la mallorquinitat, la cultura, les nostres tradicions i què més que la cultura culinària i què més que l'ingredient molt tradicional, típic de Mallorca, la sobrassada de Mallorca. Ja fa 3 anys que va sorgir aquesta idea, la seguim fent perquè creiem que val la pena, la gent respon molt bé, fa unes receptes increïbles i amb això vull agrair als participants i les participants que heu vengut que dir-vos que sou el millor que hi ha, perquè sempre patim,
en qui s'apuntarà, se'n recordaran de venir, perquè ja és un dia laboral, i vos veiem arribar a les 6:10 ja aquí, amb el vostre plat, superben fet, superben presentat, i estem orgulloses. Bueno, això també s'organitza conjuntament amb el Consell Regulador de la Sobrassada, tot s'ha de dir, que ens ajuden molt i bueno, han organitzat també. Pues hem de dir les categories que hi ha aquest any. Hi ha la categoria professional, la categoria amateur i després hi ha la categoria infantil de 6 a 13 anys, que aquest any s'han apuntat 2 nines i volem... Bé, el que està explicant Helena és precisament el que vos estava explicant jo un poquet, les categories que hi ha i tot el que vos ha explicat. Ara tenen ja aquesta connexió per ara i després ens tornem a connectar amb tot el jurat. Vos esperam, no me falleu. I són en representació del Consell de Mallorca, en Jesús Jurado, que és el vicepresident segon de Participació Ciutadana i